fins al paviment de la cuina o els taulells de la paret. Sònia ha visitat el seu taller. Vist així, este bloc de fang pot parèixer poca cosa, però si el deixem en mans de Xavier Claur, veuran com el convertís en una autèntica obra d'art. Primerament és que tindre mentalment quina és la peça que vas a fer, quin és el volum que necessites per a poder elegir quina quantitat de fang tens que agarrar. Ja has de dominar-lo, no? Sí, hi ha que col·locar el fang al centre del torn i té que rodar perfectament. Tu tens moltes hores de vol, eh? Pues sí, portem 25 anys només. I com que Xavier és un ceramista expert, què millor que aprendre d'ell? Ara vas pressionant de dins per cap fora, aguantant-la a la dreta, donant-li forma. Que va. Així. Mira! Banyat un poquet més les mans, Vale. Veus? Sí, quina il·lusió. Mira el que te dia jo. Soc com Demi Moore en Ghost, no? Sí. Vale. Ha sigut divertit, però millor deixem el treball a l'artista. Una volta les peces ja estan moldejades, el fang ja està preparat, quants dies el deixem secar? Entre 10 o 15 dies. El fang té que estar ben sec per a poder entrar en el forn. I a continuació, al forn. A quina temperatura i durant quant de temps? Pues en el forn estaran unes 24 hores i té que estar a 1.000 graus de temperatura. Ara què tens dins? Pues n'hi ha botelleros de vi i de cava. El fang ja està cuit i ara toca l'esmalt. Sí, ara el que fem és pegar-li un bany d'esmalt, en aquest cas seria blanc antic, deixaríem 2 o 3 segons, que absorbisca el bizcocho, i ja tindríem la peça esmaltada. Les peces tornaran al forn, però abans cal decorar-les. I així on pintem en este tablero, el tablero de pintura. I este xic? Toni és la meva mà dreta i és el mestre. Anem a veure. Què està fent el mestre? Pues vaig a estarcir. Tenim així el dibuixer del mestre, que és un ofici que ens han encarregat, una bandejeta, i li apliquem una polseta, sí, un dibuix punxaet a mà, en la ulleta, i ara, pues, quan llevem, s'ha quedat el dibuix, ahí. Com està fent Toni, primer perfileu el dibuix. Sí, primer perfilem el dibuix i després donem color. I s'ha de fer, clar, amb molta cura, perquè és amb alçada, bueno, s'apoyeu en l'altra, no? Sí, sempre ens apoyem una miqueta, però sí, és amb alçada, sí. Quin tipus de pintura utilitzeu? Pues minerals purs, òxid de cobre, cobalto, manganès, selenio, molts. Estem en la teua tenda i així ja podem veure el resultat final del teu treball. I com veig, fas de tot. Sí, així veus una mostra d'una cuina en les cenefes a mida pintades a mà, inclús el techo, que també està en revoltó, pintat a mà. És dir, des del taulell de la paret a, per exemple, una sabonera en un bany, una botitxa, una xarra... Sí, en ceràmica fem de tot, de tot. Tot el que vos demana el client, vosaltres adapteu. Sí, inclús en els colors i en els dibuixos també. I a les seues mans artesanes, cada peça gran o menuda acaba sent una obra d'art.